Lloret, president del Club Excursionista de Gràcia, i estem una mica al darrere de l'organització d'aquesta segona edició del Festival Amunt i Muntanya. L'any passat, commemoració del centenari, el primer centenari del Club Excursionista de Gràcia, doncs teníem una mica el neguit d'engegar un festival que fos proper, que fos de primer nivell a Barcelona, no? Perquè hi havia altres tipologies d'esdeveniments, festivals una mica enllaunats que són famosos arreu del món, però que fan el que fan és passar la pel·lícula, i volien recuperar una mica el contacte social de la gent i proper, i sobretot les històries que n'hi ha al darrere. I en aquesta escletxa que vam veure, i aprofitant el motiu del centenari, doncs vam celebrar la primera edició amb un cartell i un contingut de primer nivell internacional, amb dos violets d'or, tenint en compte sempre la igualtat de gènere, la inclusivitat, és a dir, ens van mirar amb molt de carinyo tot el que era la qüestió del contingut que volien que tingués el festival. I després la proximitat i el lloc agradable, acollidor, com és el CAT, el Centre d'Art Tradicional, que es van obrir a aquesta idea, que per ells era una mica així, una mica descol·locadora, però que es van implicar des del primer moment. Molt bé. I a nivell de temàtiques, intenteu com fer un ampli espectre, o cada edició té com una... El que sí que tenim clar és la tipologia de la diversitat del contingut, no? Per nosaltres és molt important seguir obrint camí en la inclusivitat, reflectir la igualtat de gènere, trencar en segons quins mites a nivell social que també estan establerts a la muntanya. Aleshores, això com projecció del que és un festival compromès com el que volem ser, doncs per nosaltres era cabdal. I després una altra cosa que nosaltres intentem promoure en el festival és el fet de la història. Perquè avui en dia en xarxes socials poses vídeos, plataformes, etc. I sí, pots veure, no?, qüestions molt espectaculars, però el que pensem que és més interessant és la història que hi ha al darrere, i això és explicat de primera mà. Es pot ser un concepte que ja hi havia als 80, no?, els passes de diapositives, etc. I es va perdre o es perd en l'immensitat, i això jo crec que és el valor afegit de l'amunt. Molt bé, i així resumidament, enguany què hi ha? Doncs enguany estem molt contents, seguint en aquesta línia. Ahir vam tenir en compte, en l'honor de l'Eneco, un muntanyenc de peu pla, però que s'ha hagut d'enfrontar moltes barreres socials, físiques, a nivell inclusiu. Avui comptem amb una perspectiva d'un muntanyenc de casa nostra, amb gran experiència alpinística, però que no és promulga, que és l'Eloi Callado. Mm. I aquest fet és un valor afegit per a nosaltres. Mm. I la història de com ell, en 30 i pico anys que dedicant-se al món de la muntanya, també és molt de graell, ho veureu, doncs com ha viscut aquesta evolució de la muntanya, i crec que sortiran reflexions molt importants. Demà, en la Biblioteca Vila de Gràcia, realitzem la presentació de dos llibres molt importants, Travesses de Catalunya i també Metres a Val, que tracta sobre grans caigudes a Montserrat, un llibre que a més ha estat recentment premiat com a llibre de l'any de literatura catalana de muntanya. I el dijous comptem amb el Juan José Sebastià, membre del Filo de l'Impossible, pioner, escalador del K2, escriptor, amb una perspectiva molt ja veterana, consolidada, i que explica una mica tot això. Per arribar, mica en mica, al Denis Urubco, que és actualment la persona que ha estat més vegades per sobre de 8.000 metres, amb més cims, amb apertures en invernals, als 8.000, és a dir, tot un gran personatge i malagista, i tancaen en la cap de cartell, que és la Lynn Hill, la quasi més exclusiva aquí a Catalunya, que és la llegenda, no? Va ser la primera dona que va escalar en lliure la paret del Capitán, i com va trencar mites, perquè ho va fer per davant dels homes, el menyspreu que de la seva proesa que va realitzar, i bueno, pues és sens dubte, bueno, tot una fita important que considerem que la gent pot gaudir en la muntanya. Doncs d'acord.
Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vinga.